És passada la mitjanit de dilluns a dimarts i persones de totes les edats s'apleguen a l'Avinguda Llibertat de Mollet. Ningú mostra senyals d'anar-se'n cap a casa a dormir i és que està a punt de començar la cursa en roba interior. En joc hi ha 3 punts, un de la categoria infantil, un de la femenina i un de l'adulta. El punt se l'emporta la colla que ha classificat més representants entre els 5 primers classificats de cada categoria. Els primers en prendre la sortida han estat els atletes de la categoria infantil. El punt ha estat pels morats i la victòria se l'ha adjudicat Nahuel Medina. Porto 3 anys corrent, ningú guanyat, aquest és el primer. I doncs al principi tenia el cor bategant al 100%. I si et dic la veritat, no sé com he arribat. He mirat darrere perquè no veia ningú i dic, què ha passat? I doncs no, a seguir la carrera. Tot seguit ha estat el torn de les noies. Un cop ben situades a la línia de sortida, ha començat una cursa frenètica. Ainara Acevedo ha aconseguit trencar la cursa i ha estat la vencedora. El punt també ha anat pels morats. Doncs em semblen unes festes majors molt divertides. Jo he viscut a Mollet molts anys i no em canso mai de venir a fer aquesta cursa. Un cop més, la categoria més participativa ha estat la masculina. Abans de començar, concentració màxima i un cop han donat l'inici, no hi ha hagut treva. En aquesta ocasió, el punt ha anat pels torrats, amb victòria per Àlex Bocanegra. I després, el nombrós públic que hi havia a l'Avinguda Llibertat s'ha desplaçat cap al parc de Can Molà. Allà els esperava la música més actual amb Los 40 o un tour urban. Una proposta on no falta el foc ni els jocs de llums, que ha fet vibrar tothom.